Aciu, en a Val d'Aran, en tornejar-hi en muntanyes, trapam històries de vida que mos ensenyen moltes més causes que no imaginam. Aciu, les muntanyes mos observen, mos sentissen i formen part de la nostra vida viranta. Però la natura no és un que mos entorneixi, sinó que mos convida a viure, a avançar el nostre propi ritme. Què hi enta nosati la natura? En Tabriol, esguirlar-se per anyeu significa llibertat. L'esquí se converteix en la seva forma d'explorar la vall, de sentir la força de la natura de sus els pes, el gaudir de cada curva damunt el riu. Entre Àlex, este de més animals he experimentat una connexió única i autèntica, i un llenguatge que no he de deixar en paraules. La natura se transforma en la seva forma més simple de les versions, en animal. En oferimos companyia, ensenyamos el amor incondicional a s'ester viure. I també, en Tània i en Àlex, ha anat al guard en un moment de calma de descobriment. Com a David, que semblen petits i gesti, seguint aquelles accions quotidianes on la natura se torna accessible, sincera, i plia d'oportunitats en créixer amb autonomia. Xavi i José, que ens demostren que a viatges sempre cal caminar i deixar-se portar per costat de la riu en poder connectar i gaudir de la natura. També trapa amb dificultats. Viu en la natura no hi tot polit. Tati puja i baixa tots els dies per jo a gran pendent en accedir a la seva casa. Més, com a podem veure, a so no hi ha cap problema en tapat. La natura també pot representar barreres, irregular, impredictible, i no entén de facilitats ni de distàncies. Açò se converteix en un obstacle en força persones, però amb que servicis pensats a tati els besons de les persones, com a centres de salut o especialistes, no són propers ni deuen accedir-hi. Arribar-hi pot suposar força quilòmetres per carreteres molt de viatge complicades i sense cap de transport adaptat. D'aquesta manera, la natura i la manca d'infraestructures ambientals s'allunyen i era més complicada la vida viranta. Més també trapam com a més entorns se converteix en seguretat, com a Tània, Sofia i Manuel, que se butxen per a Val d'Aran amb confiança en la seguretat, a frin i autonomia que en un lloc hagués estat plan diferent. Atau que viure en la natura és força més que respirar aire pur i contemplar paisatges polítics, sinó que ella aprèn a escoltar, a demorar, a adaptar-se, a compartir espais i moments amb tot el creu que ens entorneixi. És reconèixer que la natura ens desfit, més també ens acull. Ell comprèn que els límits a viatges no són un pensable. Ell viu amb la consciència de que la natura és en tot, i que cada persona, sigui com sigui, ha dret a accedir-hi, a gaudir-la i a estimar-la, en viure la plenitud. Ell en aquesta connexió amb la natura atrapant verdaderament la llibertat i la inclusió. Perquè en la muntanya, a tal com una vida, tots els camins són diferents.